una mica el perquè de tot això, junt amb Busqueta. Llavors després parlarem de sobirania alimentària i després de sobirania energètica. Llavors entre amics sí que ens agradaria que poguéssim intentar fer un debat i també aportacions d'experiències que vosaltres conegueu, que s'estiguin duent a terme o que es puguin dur a terme en un futur, per tal doncs, de començar a teixir tot aquest tema de sobirania.